Jo vull, jo vullic. Es pot dir de les dues maneres. En un principi, els verbs de la segona conjugació, la majoria són velaritzats. O sigui, tenen un fonema velar. Que, tinc, puc, vinc. Per a fer el subjuntiu, li posem una vocal i el fonema que se sonoritza en ga. Puc, puga. Tinc, tinga. Vinc, vinga. El present de subjuntiu el fem vulga. Si diem puga, puc, tinga, tinc, vinga, vinc, com qui diem vulga, s'ha creat la forma anàloga vulg. Per això, les dues són correctes. En el cas concret de ma casa, la iaia dia majoritàriament vull. I això és perquè vull era la forma inicial, abans que la segona conjugació no es velaritzara. I quan es va velaritzar, per analogia crearem vulg. Les formes originals eren vull, vulga. Vulga apareix documentat abans que vulga. Això significa que la L patí una palatalització en ell. Vulga, vulga. Actualment, vull, com que per influència del castellà la gent comença a ser ieïsta, la gent comença a pronunciar vull, com si d'una I es tractara, però és una L. Això fa que en ocasions trobi escrit vull o vull, però ha de quedar clar que és una L. Vull o vull, tot és correcte i normatiu. En el meu cas dic vull i vulga. I tu com ho dius? Au, cacau.